Parlem de què és el que estem fent. Parlen d'inacció en la seva proposta, però som l'única administració que augmenta els efectius i els recursos en tots els àmbits de prevenció i seguretat. L'única administració. Parlen d'abandonament? Cap. Impunitat? Cap. Impulsem la coordinació policial, per això també es va impulsar la taula del síndic i som l'única administració, Barcelona, que està complint totes les recomanacions. S'han incorporat agents de la Guàrdia Urbana, 100 aquest mateix juliol, s'han convocat més de 300 places, 12 milions en, en hores extres. La Generalitat, zero, zero. Lideratge, tot a la comissió mixta, l'alcaldessa amb el conseller la mateixa setmana passada, jo mateixa he parlat també aquesta setmana al conseller d'Interior. Cap, la resposta ha estat cap efectiu més a la ciutat de Barcelona. Escolti, no volen autogovern? Doncs el que tenen exerceixin, exerceixin aquest autogovern. O ajudin, senyors del PDeCAT, a que realment s'acompanyi Barcelona. Però realment la seguretat és més complexa que tot això. Reconeixent la magnífica feina que fa la Guàrdia Urbana de Barcelona, dic que també hem de treballar en la prevenció com els 5 milions destinats amb els plans de veïnatge, a la Barceloneta, al Raval, amb el pla de drogues, un pla de xoc de lluita contra la droga, o també tots els efectius que posem en neteja, en mobilitat. Què cal fer més? És evident. Però, sisplau, jo el que, el que els hi demano és que, sisplau, posin a treballar-se per Barcelona amb iniciatives reals. I tots aquells que tenen, si us plau, competències en totes les administracions, treballin i sumin per la ciutat de Barcelona. La venda ambulant és un fenomen complex. No ho dic jo, ho han dit vos, vostès mateixos en altres ocasions. M'agradaria saber si el PSC està disposat a treballar, per exemple, en permisos de treball. Vostè creu que es poden donar la, la, la benvinguda a vaixells i el dia següent condemnar la irregularitat? Condemnar l'economia sumergida? L'economia l'economia submergida fa mal al comerç de proximitat. Efectivament, com ho resolem? Anem a Pedro Sánchez a demanar permisos de treball? Podem donar una sortida a, a riba de, de, de migrants que, que tenim? Crec que hem de donar drets i és en aquesta línia que demano especialment a les esquerres que treballem per la ciutat.